plou sobre la comarca de l'Horta i gran part del País Valencià. Tot i que fa 370 dies que vivim aquesta pandèmia obstinada, avui fa un any exacte que vaig pujar al terrat per primera vegada amb l'objecte de fer una reflexió sobre el que estàvem vivint aleshores. Avui, 370 dies després, fa la sensació que tot aquest any hagi servit de ben poc, tot i que cal admetre que algunes coses ja han canviat malgrat la cauderia de les persones a mantenir unes festes carrinclones i fonamentades, passades de rosca, fonamentades, com dic, sobre unes bases de colonització cultural. Avui, 370 dies després, encara no podem assumir que la societat viu un canvi imparable pel que fa a formes de vida i que cal pensar sempre en base de millora de clima, de millora de la justícia social, perquè la resta no són més que bufes de pato.